Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comencem amb una entrevista especial que hem demanat al president del Baxi Manresa, en Josep Maria Herms, i amb una trobada o amb una acció conjunta que fem amb Regió 7, amb el director del Regió 7, Josep Lluís Micó, que ens fa molta il·lusió haver pogut ajuntar aquests dos projectes, bueno, més projecte el nostre que el vostre, que ja és una cosa consolidada. Josep Lluís, què tal, com estàs? La il·lusió és compartida i us agraeixo també tot el que heu fet per fer possible aquesta conversa. Doncs aquesta conversa que la tindrem amb el president del Baxi Manresa, Josep Maria Herms. Josep Maria, benvingut. Com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé. Bueno, acaba temporada, no? Sí. Una mica de... Acaba o comença? No sé en quin punt estàs, de si acaba o comença. De fet, no acaba ni comença. O sigui, a nivell de feina és exactament igual. Esportivament parlant, evidentment, s'ha acabat, però la feina continua tant o més que durant la temporada. I, bueno, una temporada que no sé quin balanç es fa, hi ha hagut molts temes, no sé si els anirem repassant, però que ha acabat amb un canvi bastant radical i poc esperat, com el de Xavi Pujol. Sí. Com ha anat tot això? Us ha agafat a contrapeu? Us ho esperàveu? No ens esperàvem res, fins al punt que fa 3 setmanes acabàvem de firmar la renovació del seu contracte. De fet, jo recordo especialment un tall d'una entrevista que vas fer tu sortint de quan vam anar a jugar a València, que vas trobar amb el senyor Roig, que et va dir: us hem furtat amb el Pedro Martínez, doncs ens acaben de furtar el Xavi Pujol. O sigui, la dinàmica és exactament la mateixa. Furtar sona a delictiu, de furt, però és la manera que a València normalment diem robar, que com sabeu jo soc valencià. Parlant d'aquest tema, Josep Maria, vau estar uns dies, suposo, gestionant la comunicació de la marxa del director esportiu. Creus que era la forma de gestionar-ho, que s'hauria d'haver reaccionat d'una altra manera, o com De fet, ho interpretes? és la millor manera de gestionar el que va passar. Va ser una cosa molt ràpida, gairebé immediata, en qüestió de 48 hores tot es va precipitar. Heu de pensar que 2 hores i mitja abans jo estava parlant amb el president del Baskonia, abans de la roda de premsa de divendres. Fins a aquest punt, o sigui, a l'últim moment encara jo parlava per telèfon amb el senyor Querejeta tancant coses. Llavors, s'ha fet de la millor manera possible, tenint en compte que hi ha tot un seguit de paràmetres i passos a seguir quan passen aquestes coses que s'han de tenir en compte i que la gent no té per què saber, òbviament. Però clar, en el moment que el Xavi Pujol em diu: escolta, hi ha això, hi ha aquesta oferta i crec que l'acceptaré, he decidit acceptar-la, no és una cosa que nosaltres a cap de 10 minuts puguem agafar i fer un tuit, fer una comunicació i dir: ha passat això. Per què? Doncs primer de tot perquè les coses no es poden comunicar, aquesta ni cap, fins que no estan signades. I estan signades, s'assignen, hi ha aquí 3 parts. Diguéssim, hi ha el contracte que el Xavi ha de signar amb Baskonia i nosaltres, diguéssim, som els que hem de comunicar que el Xavier deixa el club. I fins que no està signat, per molt que corri a les xarxes socials, per molt que hi hagin filtracions, per molt que digui que anem tard, per molt que totes aquestes coses, el Departament de Comunicació del club ha de gestionar això amb els timings que toquen. Primer, per això, perquè s'ha de signar un contracte i fins que el contracte no està signat no es pot comunicar res. En segon lloc, perquè hi ha un tema de fair play. O sigui, tu no et pots tirar a la piscina i comunicar o deixar de comunicar coses sense posar-te en contacte amb l'altre club, que l'altre club digui com ho té previst fer, quan ho té previst. Fixeu-vos que l'altre club fa la comunicació 5 minuts després que comencem la roda de premsa. L'altre club no, tot i que són els promotors d'això,
no fan una oferta amb el Xavi Pujol els diu que sí i a cap de 5 minuts ho treuen i ens deixen a tots. No, l'altre club fa les coses com s'han de fer, s'espera, ho pactem, ho parlem i diguéssim que a nivell de club anem tot lo ràpid que podem anar, tenint en compte que sabem que aquestes coses acaben sortint, però seguint uns paràmetres, diguéssim, de bona fe i de professionalitat amb aquests temes. Llavors, encara que haguéssim volgut, estic parlant d'un marge de 48 hores, nosaltres no podíem 40 hores abans fer un tuit i dir el Xavi Pujol marxa i d'aquí un dia i mig farem una roda de premsa. No, això és il·lús. Tot això activa tantes passions que després, per exemple, les xarxes que has mencionat tu, es reacciona de manera molt impulsiva, hi ha molts nervis. Suposo que la vostra tasca o la vostra funció és serenar-se i anar marcant el temps adequat per cada gestió. Sí, home, és obvi que nosaltres i qualsevol institució no podem moure'ns pel que diguin les xarxes o deixin de dir. Nosaltres ens hem de moure seguint uns paràmetres professionals i aquests paràmetres passen perquè hi hagi un contracte signat per les parts, que hi hagi un acord de comunicació, de dir, escolta, ens hem posat d'acord les 3 parts i acordem que això es traurà demà i es traurà amb aquestes condicions i es convidarà amb els mitjans o es farà un tuit. Tot això s'ha de pactar i s'ha de fer bé. A les xarxes socials hi ha gent que surt i que diu i que fa, sí, evidentment, estem en un món passional, on la gent té coses i, a més pel perfil que es tracta aquest cop encara més, no? Però nosaltres no ens podem moure pel que surtin a les xarxes. Està clar que la marxa del Xavi Pujol, sobretot pel moment en què arriba, doncs és un moment complicat, no? Perquè és el moment on a més es visualitza molt la feina que ha fet. Tenim la sensació que ja n'ha deixat molta de feta, però entenc que ara deu ser també un dels grans objectius del club de dir com es reestructura tot això. M'imagino que buscar aquesta figura de nova persona a la direcció esportiva deu ser important. Una mica quines són, no sé si teniu noms o no teniu noms en cartera, però una mica quines són les línies. És a dir, per exemple, ahir sortia que Ferran López deixa de ser el director esportiu del Fuenlabrada, no? Doncs podria ser el fet, ostres, anem a buscar una persona amb cert coneixement ja d'aquesta tasca. O bé la pròpia del Xavi Pujol quan es va entrar ell, que era segon entrenador, que no havia exercit mai de director esportiu, i en canvi es va donar aquesta aposta. No sé si teniu una mica clares les línies cap on voleu buscar aquesta figura. Sí, de fet, quan fas el llistat de coses i vas fent els xecs, el primer de tots, el que està dalt de tot, i això és una cosa que tenim clar al club, que té més que clar la directiva i que jo personalment poso a dalt de tot com a primera. La persona que hagi de fer aquesta funció és una persona que s'ha d'entendre perfectíssimament bé a nivell professional i a nivell personal amb el Diego Campo. O sigui, aquest és el primer dels xecs. No ens serveix algú que tingui una trajectòria excel·lent, però que tingui o pugui tenir una relació o una manera de fer o una manera d'encarar les coses diferent o amb una altra línia de la que està treballant el Diego. Llavors, aquest és el primer dels xecs. A partir d'aquí es fa un embut i es va mirant això, altre, i aquesta és la manera de treballar. A dia d'avui hi ha noms, òbviament, perquè clar, repeteixo, això és una cosa, estem parlant de 48 hores, nosaltres vam estar negociant durant mesos i el club va fer l'esforç, igual que el va fer el Xavi, per poder signar un contracte a 3 anys, nosaltres estàvem contents, il·lusionats, convençuts, per això vam estar treballant i clar, això ha vingut així de cop i volta i evidentment quan tu tens un contracte d'aquest tipus i amb un perfil com el del Xavi Pujol no tens una llibreta amb 33 per dir si qualsevol dia, en qualsevol moment el Xavi plega, doncs no, això no va així i no en podem agafar el primer que trobem. Llavors hi estem treballant molt aquests dies, reunions constants, trucades constants, des de fa 24-48 hores, i hi ha noms sobre la taula, sí, però n'hi ha algun de tancat? No, a dia d'avui no n'hi ha cap de tancat. El Carles es referia abans
Ell deia que ens fa la impressió que ja va deixar bastant feina feta al Xevi Pujol. Per les últimes notícies veiem que hi ha moviment i incorporacions. És així, és aquesta la impressió que compartim com a mínim nosaltres, és la certa, vull dir, ja està encarrilada el projecte. Sí, si us hi fixeu, aquest any hem començat amb incorporacions bastant abans de l'any passat, no? I això vol dir que, per sort pel club, diguéssim, hem disposat d'un mes, diguéssim, de la feina d'un director esportiu que ja estava treballant conjuntament amb l'estaf i amb el Diego per la temporada que ve. Llavors, hi ha tot un seguit de feina feta? Sí, òbviament. Sí, l'endemà ja estàvem presentant amb un jugador, això venia d'abans. Està tota la feina feta? No. Si estigués tota la feina feta, ara, a dia d'avui, ens ho agafaríem amb més calma per trobar un director esportiu. Estem en aquest punt. Hi ha molta feina, sí. Repeteixo, per sort, vam firmar el contracte fa 3 setmanes i això ha permès treballar. I tampoc no ens volíem esperar a l'últim moment, evidentment. I respecte a aquest tema, hi ha molts temes a parlar, però hi ha a les xarxes. Sembla que s'ha generat com el rumor de que el fet de la possibilitat de no participar a Europa pot modificar que el Xevi Pujol hagués marxat o fins i tot els contractes amb els jugadors. Per tant, aquest és un tema clar, vull dir, si hi haurà Europa o no hi haurà Europa. I l'altre és si la marxa del Xevi Pujol ha deixat algun calaró, un cop ja estava signat. Hi haurà Europa, aquell deia e pur si muove, no? Evidentment que hi ha molta gent que diu que si això potser és una cortina de fum, etc. Tots recordareu que la primera roda de premsa que vaig fer quan vaig ser president vaig dir que com a objectiu ens marcàvem ser Europa i per tant si tenim l'oportunitat de ser Europa, serem Europa. Hem presentat tota la documentació a totes les possibles competicions europees que es poden fer, però també sabeu que no depèn a dia d'avui de nosaltres, amb el 100%, entre altres coses perquè no hem quedat setens, no? Hem quedat desens, hi ha equips que estan per davant nostre i hi ha moviments, vull dir, la Penya ha passat d'una banda a l'altra, el Gran Canària ha passat d'una banda a l'altra. Nosaltres fa una setmana i escaig estàvem reunits a Barcelona a la seu de l'Eurocup presentant la nostra candidatura, entregant documentació, ens van fer 50.000 preguntes, tipus examen, diguéssim, per saber si complíem o no complíem, i nosaltres estem apostant. Llavors, continuem apostant, aquest dijous se sabrà alguna cosa o una altra, però la nostra aposta és estar a Europa, òbviament. Complir. T'han fet 2 preguntes. Perdó. I l'altra? Sí. La segona era si la segona anava en clau econòmica. Sí, ens ha deixat algun calaró la marxa. Sí. Acabes de referir-te a això, al moment en què vas assumir la presidència i era un missatge, malgrat la modèstia del club, era un missatge ambiciós i crec que es manté l'actitud. Si us sembla, parlem ara ja més de futur que del que ha passat immediatament, fa una setmana, o de com s'està construint o consolidant el projecte. Parlant de futur, hi ha un tema que és ineludible i que crec que podríem comentar ara, si us sembla, que és tota la controvèrsia vinculada al pavelló. Des del punt de vista de l'administració, les coses s'han fet d'una manera determinada. Diria que des del club ho veieu d'una altra forma i que la idea que teníeu en ment no té massa a veure amb una reforma o amb un projecte que, en fi, no s'ha quantificat potser encara amb precisió. Com ho esteu vivint, païnt o gestionant això? Bé, d'entrada ja tots sabem que això és un projecte municipal, el pavelló és municipal,
i la propietat és municipal. Per tant, qualsevol cosa que es vulgui o es pugui fer en el pavelló és una cosa que passa per l'Ajuntament. I això, diguéssim, és del decàleg, que és l'ABC, i és una cosa que tots hem de tenir clar. Per tant, el bàsquet el que pot fer és proposar, presentar, defensar quines són les necessitats del club i, òbviament, la directiva és defensar al màxim que el club vagi a millor, en aquest sentit. El procés és molt més llarg del que nosaltres voldríem, i això és una evidència. També és una evidència, i això jo ho he dit en diverses entrevistes, que si nosaltres ens deixessin escollir preferiríem un pavelló nou que la remodelació del nou Congost, per motius, des del nostre punt de vista, obvis. Hi ha tot un tema tècnic, o sigui, la remodelació d'un pavelló suposa tenir el pavelló tancat uns mesos, tant a nivell de competició com prèviament a nivell d'entrenaments, o sigui, no és el mateix entrenar amb un pavelló obert, amb pols, etc. I ja no us dic què suposaria haver-nos de desplaçar a un altre lloc, cosa que també és veritat que tal com s'està plantejant la remodelació del pavelló no hauria de passar o hauria de passar, o sigui, podríem allargar l'inici de temporada perquè això no passés. Però és que nosaltres defensem que el millor seria un pavelló nou per tot un seguit de motius. Un és aquest, un motiu tècnic, l'altre és un motiu d'infraestructures, diguéssim, de necessitats de la ciutat, necessitats de l'entorn. Tenim el bàsquet femení que acaba de fer una grandíssima temporada i que ha pujat i que d'aquí 4 dies necessitarà unes instal·lacions, etc. Dit això, també és veritat que des de l'Ajuntament s'ha dit des del primer moment i no s'han mogut d'aquí, i en aquest sentit són totalment coherents, que ells diuen que no han plantejat mai un pavelló nou i que estan parlant d'una remodelació. Com ja sabeu, això ha tingut 2 fases. Una primera fase d'una presentació d'un projecte que l'Ajuntament, després de rebre, el va desestimar. Aquell projecte, nosaltres també ho hem dit, nosaltres no l'hem vist, però s'ha fet un plantejament nou de remodelació del projecte amb un preu. L'Ajuntament de Manresa parlava d'11,5 milions d'euros. Nosaltres, tenint en compte que apostem per un pavelló nou, però també és veritat que si s'ha de fer una remodelació, perquè és el que l'Ajuntament vol fer, la nostra obligació és intentar al màxim que aquest pavelló compleixi amb tot un seguit de criteris, tant tècnics com de comunicació, com de màrqueting, com de ventes, que cobreixi això perquè el club necessita, o sigui, és indispensable, som un club ACB, no? I la nostra feina darrerament és emfatitzar aquestes coses. Llavors ens trobem en un punt en què s'ha fet un replantejament, diguéssim, d'aquest projecte, se'ns va ensenyar a nosaltres quan va estar fet aquest replantejament i nosaltres allà vam esmenar coses, vam tenir una reunió i els vam dir, mireu, nosaltres creiem que hi manca això i això. I això és indispensable perquè el club hi doni suport al projecte que s'està fent. I a l'Ajuntament això ho va entomar. I ara estem en aquest moment en què estem a l'espera, diguéssim, de que amb aquesta informació que nosaltres vam passar a l'Ajuntament, aviam com això l'Ajuntament ho gestiona. Tot el que necessitava o entrava en el pressupost que en principi tenia l'Ajuntament assignat, perquè són moltes necessitats. Sí, no entrava tot. No entrava tot. Si hagués entrat tot, suposo que a dia d'avui això ja estaria, diguéssim, a sobre la taula i no hauríem parlat tots i hauríem de dir, o sigui, hi haurien tot un seguit de coses que no entraven. En aquell moment, just ara, no sé en quin punt està. El primer dibuix el vam veure l'any 2023, em sembla que era el primer dibuix aquest del pavelló, que ja ha quedat clar que està desestimat. Hi ha totes aquestes demandes. És preferible dilatar-se en el temps i que
que estiguin totes les demandes complertes, diguéssim, per poder fer aquest pavelló, o comença a haver-hi una certa pressa en començar a veure ja màquines allà al Congost per fer aquesta remodelació? Clar, aquesta és una pregunta molt difícil de respondre, perquè que el club necessita un pavelló, diguéssim, remodelat a un pavelló nou, és una evidència empírica, i que el necessita ja també, i això és obvi. L'altra cosa és fins a quin punt nosaltres hem d'hipotecar una part, diguéssim, de les necessitats del pavelló a 30 anys vista. Llavors, dic una part, perquè hi ha una altra part que és innegociable. O sigui, hi ha tot un seguit de coses que el club demana, i les demana a nivell tècnic, o sigui, a nivell d'usabilitat de l'equip, del primer equip, dels entrenaments, de necessitats de l'ACB, etc. I hi ha tot un seguit de necessitats que un pavelló d'un equip d'ACB, que no són estrictament tècniques, també a dia d'avui necessita. Aquestes són innegociables per nosaltres. Repeteixo, l'Ajuntament pot fer i desfer. L'altra cosa és que ens demanin a nosaltres què us sembla. Doncs a nosaltres ens sembla que això, com a mínim, ho ha de complir. I això que ha de complir, això sí que no, si ho posem en una balança, no ens ha de fer que diguem, bueno, és que per tenir-lo l'any que ve eliminem això i això. No, perquè d'aquí un any tots estarem aixecant el dit una altra vegada. I si cal, si hi ha tants requeriments que són mínims, i a més és que és una instal·lació de la qual es beneficia la resta de la ciutat, potser per animar l'Ajuntament se li ha fet arribar un projecte descrivint i calculant què costaria un pavelló nou, per abandonar la idea de la reforma i donar aquesta empenta i animar les obres? Sí, el club, paral·lelament a que l'Ajuntament estava fent aquesta feina, nosaltres hem desenvolupat un projecte d'idees, un projecte bàsic, per fer un pavelló nou. I això ho hem entregat a l'Ajuntament, no? I és un element més de valoració que té l'Ajuntament sobre la taula. No és ni una demanda de l'Ajuntament, repeteixo, l'Ajuntament ha dit per activa i per passiva que no volia fer un pavelló nou, però nosaltres ens hem vist amb l'obligació, per defensar el que nosaltres creiem que s'havia de fer, que era un pavelló nou. Per això dèiem, per animar-los. Sí, d'alguna manera, sí. Era, escolta, us volem oferir una altra opció. Ells, diguéssim, com a administració han destinat uns diners a treure un concurs públic perquè un estudi d'arquitectura faci una remodelació. Això els hauria suposat fer un altre concurs públic perquè un altre estudi d'arquitectura i pagar-lo hagués fet un projecte per un pavelló nou, però això no hi ha cap administració que ho faci, es prenen les decisions abans de gastar-se els diners, no? Com que l'Ajuntament això no ho feia ni ho podia fer, doncs ho hem fet nosaltres, no? I ho hem posat a sobre la taula. Això vol dir que nosaltres només estarem a favor o donarem suport únicament si l'Ajuntament fa un pavelló nou? No. Si l'Ajuntament remodela el pavelló seguint els criteris que nosaltres creiem indispensables, nosaltres hi estarem al costat de l'Ajuntament, òbviament, perquè més que a més el necessitem ja. Però bueno, és un altre criteri de valoració que hem posat a sobre la taula de l'Ajuntament perquè en puguin disposar. És evident que el pavelló, si més no, alguna vegada ho heu expressat fins i tot, que també en depèn en part la viabilitat econòmica del club, per més vendre d'entrades, per més vendre de socis, en aquests moments hi ha llista d'espera, i la viabilitat també és un tema que m'agradaria parlar-ne, és a dir, en quin grau afecta el nou pavelló per la viabilitat del club. I aquest any també s'ha parlat d'aquesta renegociació del deute que has explicat alguna vegada que és una notícia més important potser de la que fins i tot la rellevància que hem donat nosaltres. Això sí que utilitzo, et manllevo paraules que t'he sentit dir. Sí, aviam, que la remodelació del pavelló és important per la viabilitat econòmica del club, òbviament. Nosaltres tenim el club que tenim l'entorn que tenim,
Nosaltres, la Diputació de Barcelona, no ens posa ni un duro en el club. La Diputació de Lleida en posa el Lleida i la Diputació de Girona en posa Girona. Nosaltres no en tenim. Nosaltres necessitem tibar de qualsevol recurs possible que ens ofereixi el mercat, per dir-ho d'alguna manera. El pavelló és un producte, en si mateix el pavelló és un producte que nosaltres necessitem poder explotar. I ja no només explotar a nivell de si es fa o no es fa un concert, etc, que això ja seria una cosa a negociar amb l'Ajuntament, però nosaltres necessitem ampliar la capacitat del pavelló. Necessitem tenir uns espais al pavelló que nosaltres puguem llogar a empreses que puguin fer les presentacions dels seus productes, editorials puguin presentar el seu llibre. Necessitem un espai on les famílies de Manresa puguin venir i puguin disfrutar d'un dia de lleure, etc. Necessitem una botiga en condicions a peu de carrer. No podem tenir una botiga en un primer pis, això és de calaix, ha d'estar a peu de carrer i obert a tothom. Hi ha tot un seguit de coses que el pavelló compleix com a producte, si el desenvolupes bé, que pot ajudar molt i molt al desenvolupament econòmic del club. I en quant a allò del refinançament, home, un refinançament a 20 anys amb CaixaBank i amb l'Institut Català de Finances és una fita. És una cosa que fins ara, en tots aquests anys, el club no havia fet, no havia pogut, no havia aconseguit. Hem aconseguit agafar un deute històric i refinançar-lo en 20 anys, és que vam estar 8 mesos negociant amb ells i és una fita importantíssima, vital pel club. Això vol dir que amb això ja hem salvat el club i Àngels Castella? No. O sigui, precisament el nostre club el que té és tot un seguit d'elements que vas ajustant aquest, vas ajustant aquell, vas ajustant aquell altre, vas ajustant aquell altre, i a mesura que vas tancant carpetes i vas aconseguint fites, ajudes en el procés, però que és una fita històrica, el refinançament del club a 20 anys, absolutament. Aquesta és una feina invisible que, en fi, és com un bloqueig per deixar un tirador en una posició franca de tir i explica'ns, si vols, una mica com és aquesta feina que no es veu, aquesta exigència d'aconseguir una mica d'oxigen per poder mantenir una institució tan costosa, un aparell que necessita tants i tants i tants diners com un equip ACB. Bé, és una feina complexa perquè quan tu estàs gestionant una empresa normal, diguéssim, al final estàs gestionant un producte i que vens i que compres i que tens relacions amb proveïdors i tens relacions amb bancs que poden finançar en base a un projecte que tu vens. Un club de bàsquet, i si no podeu mirar qualsevol club de l'ACB, un club de bàsquet no té un producte que tu pots dir, no és que d'aquí 20 anys hauré multiplicat per 5 la vida i hauré fet no sé què, i això no ho pots fer. Per tant, necessites explicar molt bé què és el club, necessites explicar molt bé què és el que estàs fent, com ho estàs fent, amb quins recursos disposes perquè les entitats financeres, diguéssim, et comprin això. I això no és una feina de 2 dies, de 3 dies de fer un dossier i entregar-lo i esperar o reunir-se amb el director de l'oficina. Això és una feina de mesos, de molts mesos, de trucades, de reunions, de més reunions, de preparar documentació, de tornar a preparar documentació, de tornar a fer més reunions, de fer moltes trucades i, diguéssim, és una cosa que es va movent mica en mica, fas 3 passos endavant, 2 passos enrere i et vas desenvolupant això. És una feina que cansa i és una feina, diguéssim, esgotadora, evidentment, perquè, repeteixo, no és com anar a l'entitat bancària i dir, escolta, necessito una hipoteca de 300.000 i et fan 4 números en 2 dies i et diuen sí o no, no és el cas. Però bé, quan nosaltres vam entrar a la direcció del club,
ho vam dir i ho reitero i ho diré fins a l'últim dia que plegui, nosaltres vam entrar per fer coses i hi ha tot un seguit de coses que volíem fer i que hi estem treballant. No vam entrar, diguéssim, per ser-hi. Si em permeteu, estem el Ganxo i Regió 7, Regió 7 i el Ganxo, organitzant o fent aquesta entrevista amb el president del Baxi Manresa, agrair a Cal Ramon que ens hagi cedit aquest espai tan bonic per poder fer aquesta entrevista. De totes aquestes coses, entenc que una d'elles, el refinançament del deute, era una de les coses importants, però òbviament un club com el Baxi Manresa, un club ACB, viu sobretot dels seus èxits esportius o malviu si hi ha fracassos esportius. És una mica la norma d'aquest tipus d'empreses. Hi haurà el mateix pressupost que altres anys per poder fitxar, per poder garantir la viabilitat de la plantilla, una plantilla amb garanties per seguir a la Lliga ACB. S'ampliarà una mica aquest pressupost. No sé si podem parlar de quina quantitat de diners estem parlant per la plantilla. Ja la mateixa quantitat que l'any passat i una mica més per fer la plantilla d'aquest any. O sigui, no ens hem quedat amb el pressupost de l'any passat, ja hem afegit una mica. El que no us puc dir és, per motius obvis, és de quina quantitat estem parlant, però és la mateixa de l'any passat i una mica més. Per tant, aquí m'imagino que es té clar, no? que el tema esportiu és veritablement important. No? És el tema. És el tema. És el tema. Vull dir, si la pilota entra o no entra, en depèn tot. Podríem estar fent les coses molt malament i que la pilota entrés i això facilitaria molt la feina, i podríem estar fent les coses molt bé i esportivament que no entrés la pilota i tot el que se n'aniria a Norris. Per tant, sí, clar, evidentment som un club de bàsquet. En el moment que estem enregistrant aquesta entrevista, encara no se sap què passarà amb això, o encara no s'ha anunciat oficialment lo de la Lliga Sots 22, en la que hi participaran els clubs ACB. El Baxi Manresa, si sabem que hi haurà una Lliga Sots 22, que s'ha de presentar oficialment al Consejo Superior de Deportes, que hi posa una important quantitat de diners per poder tirar endavant aquesta competició. El Baxi Manresa hi serà i apostarà fort per aquesta categoria? Mira, Carles, això és d'aquelles coses que parlàvem abans. Sí, serà, sí, el Consejo, sí, però la confirmació, la posada en escena, allò de hi és, encara no la tenim, no? En el moment que això hi sigui, el bàsquet Manresa dona suport, participarà, serà actiu amb això. Si ara em demanes ja està i serem, deixem que ells diguin ja està, confirmat, endavant, però el bàsquet Manresa sí que té la voluntat de ser-hi, entre altres coses perquè qualsevol, des del meu punt de vista, qualsevol equip que tingui una base que vulgui cuidar i que vulgui seguir apostant i que vulgui intentar buscar alguna manera de generar un valor afegit en aquesta base i posar més difícil a la NCAA que els jugadors se'n vagin, qualsevol cosa que passi per xoc, com és el cas del bàsquet Manresa, que nosaltres apostem, ja sabeu, per la base sí o sí, doncs no ens queda una altra que ser-hi. No era tant o sigui, que hi participarà gairebé, sembla una evidència, no? Que sí serà perquè hi seran la majoria de clubs ACB que tenen base o que tenen cantera, sinó també per si això modificarà molt l'estructura del club, l'estructura tècnica, professional. Modificarà molt, no sé la paraula molt, però que hi ha modificacions, evidentment, perquè és que estem parlant d'una lliga nova i estem parlant de viatges, estem parlant de pressupostos i tot això s'ha de contemplar i s'ha de mirar molt bé. Creix l'estructura, creixen les despeses. Totalment, és de calaix, sí. De tota manera, aquesta era una de les apostes també que dèieu, no? Professionalitzar, que ja ho estava, de professionalitzat el club, però sí que a cada part de l'estructura tècnica del club intentar anar professionalitzant espais, no? Sí, jo no sé... No sé, per exemple, Mar Poyato ha entrat com a nova directora
de comunicació, no? És a dir, s'amplien també les estructures no només a nivell esportiu, sinó que l'estructura s'està ampliant i professionalitzant en tots els àmbits que també són importants per tirar endavant un projecte com el Baxi Manresa, no? Sí, bueno, deixa'm dir que estem molt contents amb la figura de la Mar Poyeto. I és veritat, o sigui, aviam, el bàsquet va evolucionant, evolucionen els pressupostos, evoluciona la manera d'entendre la competició, evoluciona la manera d'entendre l'espectacle, evoluciona la manera de finançar-lo i no ens queda un altre que fer coses per continuar estant aquí. Si ens despistem, després serà irremuntable o costarà moltíssim de remuntar. Llavors, la nostra voluntat és, amb els nostres mitjans, repeteixo, amb els nostres mitjans, intentar al màxim possible estar amb totes aquestes coses, i això passa, evidentment, per la comunicació, passa pel finançament, passa pel tema d'oci, passa pel tema de l'afició, passa per totes les capes del club. T'imaginaves una temporada així? Així com? Com aquesta? Com ha sigut aquesta? Tu sabràs, tu ets el director. Pensa el moment que dius, ostres, això ha estat maco que no m'hauria imaginat viure-ho, o la situació més dura que dius, ens ho mereixem, això. Home, els 40 punts a l'Unicaja, jo no crec que se'ls hagués imaginat ningú mai, no ara, mai. I una temporada com aquesta, imaginar-me-la, o sigui, nosaltres hem de treballar perquè aquestes temporades es puguin repetir, no? I quan tu comença la temporada, el teu pensament està en poder arribar al màxim possible i en aconseguir això. Sortir de perdedors perds, sempre. Llavors, la nostra visió és dir, escolta, anem a treballar perquè es puguin donar totes les coses, totes les confluències, perquè això passi. Dit això, la temporada ha sigut un èxit, totalment un èxit. Repeteixo, amb el club que tenim i competint com hem competit. Per tant, si em plantejo la pregunta al revés és, a principi de temporada haguessis firmat això? Quan tu pensaves en què voldries de la temporada, evidentment hagués firmat això amb els ulls clucs. I en el minut 0 hagués signat això. I de totes maneres, durant la temporada n'hi ha hagut moments molt bons i hi ha hagut moments molt dolents. Com ara? Home, aviam, esportivament parlant, jo tinc especial bons records, diguéssim, de dos elements. Quan ens vam classificar per la Copa, i en aquell partit a Saragossa, diguéssim que jo anava amb les meves 140 i pico pulsacions, ja no durant el partit, sinó abans del partit ja tenia les 140 pulsacions, i aquell el recordo amb molta alegria perquè sabia el que podia suposar això, i el fet d'anar a la Copa és una cosa increïble, i més per un club com nosaltres. Un altre dels moments que jo recordo especialment bonic, diguéssim, va ser el primer partit contra el València, i guanyar el València, però ara la gent ja començarà a dir, bueno, perquè clar, el Pedro Martínez, i com que havia marxat, no, és que era una carta de presentació, i era dir, escolta, que som aquí, no? I potser la temporada es torça, potser sí, i potser d'aquí arribarem a Nadal i haurem perdut molt, però som aquí, no... I això, home, et fa sortir aquell dia del pavelló dient endavant, no? I aquests són dos moments, esportivament parlant, per mi, molt bons. Jo a nivell personal aquí m'atreveixo a afegir que estic molt d'acord amb el del partit aquell en València, perquè realment allà, ara ja no ens en recordem, però era un moment molt clau, perquè havia marxat Pedro Martínez, aleshores semblava que el món s'acabava. Totalment. I guanyar el primer partit contra el València amb Diego Campo, penso que sí que va ser un punt d'inflexió important aquesta manera de veure. Jo no vull tornar a allò del pavelló, però sí que hi ha un tema que és important, penso jo, de allò del pavelló, que és l'animació. En un pavelló nou doncs poden apagar llums, cosa que ara no es pot fer, probablement hi haurà més leds, probablement ajudarà l'animació. L'animació aquest any ha estat
ha estat un tema de debat, no? Vosaltres esteu, intueixo jo, crec que es veu, s'està intentant professionalitzar una mica no sé si la paraula és professionalitzar, en tot cas rendibilitzar, no? Les mitges parts, els descansos, hi ha hagut tot el tema de cheers. Com us plantegeu tot aquest tema de l'animació al Congost, que és una cosa que pel que sembla a la Lliga ACB doncs, també cada vegada va agafant una mica més d'importància? Sí, o sigui, l'espectacle del bàsquet comença una estona abans de que hi hagi el partit i a molts llocs fins i tot una estona després. I tornant a lo d'abans, nosaltres hem d'estar a l'alçada i no només a l'alçada, intentar fer les coses més bé que els altres, i això també passa per l'animació i per l'oci vinculat pròpiament al partit. Evidentment, això parlaves abans dels leds, òbviament, nosaltres tenim uns focus que els has d'encendre 3/4 d'hora abans, o sigui, això és de les coses que abans parlàvem del pavelló que han de complir perquè aquestes coses s'han de fer. I el mateix passa pel grup d'animació. Jo no voldria, diguéssim, treure segons quines cartes, però recordo que el Llumet va guanyar el campionat i jo no sé quan havia sigut l'última vegada que el Llumet havia guanyat el campionat que es va presentar a la Copa. I això, que molta gent pot dir que és una banalitat i que és el Llumet i tal, no ho és. No ho és. No ho és perquè, entre altres coses, es va parlar del bàsquet Manresa fins a l'últim moment de la Copa, i això vol dir que hi ha tot un seguit de patrocinadors que saben que està sortint el nom de bàsquet Manresa, de Baxi Manresa, de tots els patrocinadors que surten a tot arreu, està sortint allà, amb tots els mitjans de comunicació, i a més, fent un espectacle aclaparador, no? I em perdonareu si dic, però davant de la mascota del Lleida no tenia res a fer, o sigui, allò ho havíem de guanyar nosaltres sí o sí. Després, vull dir que no és tan banal. En el bàsquet hi ha moltes coses que ho semblen, o que ho poden semblar, perquè al final, bueno, és un oci, però no... Aquella frase, aquell acte, aquella cosa, la mascota, tot això influencia i té moltes ramificacions per tot arreu. La samarreta del Salva. L'únic club que té un entrenador... Sí. Amb samarreta retirada. Sí, i aquesta és una altra de les coses que hi havia gent que quan va sortir el tema doncs deia, no, però vosaltres Va generar cuques entre el sector i va generar allò una mica de... Bueno, no ho sé, entre el sector no ho sé, però sí que hi havia gent que ens deia, bueno, però vosaltres, però que s'us han anat al cap, i això no s'ha fet mai, aquestes coses no es fan, però és que jo, aquesta frase d'això no s'ha fet mai, o això és inventar la sopa d'all, és una frase que ho diu visceralment. Si no s'ha fet mai, doncs potser perquè algú no... És un estímul per provar-ho. Sí, i nosaltres teníem molt clar que en el món del bàsquet tan important és els jugadors com l'entrenador, i això no us he de donar exemples, n'hi ha mils, i per tant creiem que la figura del Salva es mereixia el reconeixement que el bàsquet Manresa li va fer, i jo n'estic completament content i orgullós. No sé si tenim algun tema o ha quedat algun tema que creguis que seria interessant que repassem aprofitant M'ho ha deixat bastant amunt, espai, però està content i orgullós. Sí, no, no hi ha res especialment. Optimista de cara al futur immediat? Sí. I tenim un staff tècnic espectacular. Si a dia d'avui em posessin en fila tots els entrenadors de la Lliga ACB, tots, jo em tornaria a quedar amb el Diego Campo, perquè els entrenadors no només els fa la tècnica, sinó que també els fa la persona, i n'estic completament content de la seva aportació, de la seva implicació, de la mateixa manera que tot l'estaf i de l'equip en general, i no parlo només dels jugadors, sinó de l'equip del bàsquet Manresa. Deixeu-me dir, i és una evidència i sembla reiteratiu, però és que també ho crec personalment, amb la nostra afició.
O sigui, és que tenim gent, no?, que agafen una autocaravana i que segueixen Barcelona, La Corunya, Lisboa, Manresa, agafant els 3 partits seguits. Això no hi ha cap més club que ho tingui. Nosaltres, quan tanquem les portes del pavelló, només veiem que canalla. Això no hi ha cap més pavelló que ho tingui. Tenim una afició entregada que evidentment té alts i baixos com qualsevol partit. A vegades estàs a baix de tot perdent de 20 i costa remuntar-ho. És normal, però jo crec que ho hem de posar en valor, l'afició, hem de posar en valor l'estaf que tenim. Jo no crec que amb això del miracle manresà no existeix, els miracles no existeixen, o sigui, això és una labor, una feina del dia a dia durant molts anys de molta gent que hi ha posat temps, diners, esforços, il·lusió perquè el Manresa continuï allà. No hi ha un miracle manresà. Però la Gàlia sí que ho és, eh? La Gàlia sí, absolutament. La Gàlia sí. Sí, som la Gàlia i ens hem d'intentar mantenir allà com sigui. Molt bé. Josep Lluís, doncs, si us sembla bé, tancarem aquí aquesta entrevista. Primer amb agraïments a Media Group, que ens ha cedit algun del material tècnic per poder fer aquesta entrevista, també a Cal Ramon, que ens ha cedit aquest espai. Josep Lluís, gràcies també per... Bueno, no sé, els del Ganxo, mira, deixa'm que t'ho digui, estem molt contents de poder fer una col·laboració amb el Regió 7, aquest projecte que fa 4 dies no sabíem ni que existia. 4 dies no, 10 mesos en concret. Nosaltres també i la nostra audiència absolutament. A veure si aquesta experiència ens serveix per poder generar més activitat i al final que sigui d'interès per a l'audiència, que és el que més ens interessa. Per això hi som. Moltes gràcies, Josep Lluís, Josep Maria. Moltes gràcies també per atendre'ns, per explicar-nos tot amb claredat i bé, sempre serà a casa teva quan hi hagi coses per explicar i coses per dir sobre aquest bàsquet Manresa que tant ens ocupa. I que, sí, abans de dir adeu, sí que volia aprofitar la presència del Josep Lluís Micó. Segons què, no m'ho demanis. Sí, no, és igual, mira, ja això és un robado, això ja. Clar, fa relativament, jo no sé quan fa que ets director del Regió 7. 9 mesos. Venies de fora, no sé si ja que parlem del bàsquet, no et preguntaré què t'ha sorprès i què no, però clar, arribar aquí i tenir una institució com el bàsquet Manresa i en un diari important com el Regió 7, m'imagino que això sí que no sé si des de fora sorprèn o què et va sorprendre del... Jo soc valencià i el primer partit que vaig veure va ser contra el València i és que no sé quants minuts eren, però vaig veure clarament que el València perdria. Vaig arrencar el partit amb el bàsquet Manresa, òbviament, sense sentir-me un traïdor ni res similar, perquè això dels sentiments és molt difícil de guiar. Evidentment el president ho sap infinitament millor que jo, tu també, però, ostres, aquella afició amb aquesta actitud que és, en fi, de màxima efervescència, però en general de fair play absolut, hosti, és que això és impressionant, jo no havia estat. No parlo de l'espai, sinó de l'ambient. Jo no havia estat mai en un lloc així i insisteixo. A més ho vaig comentar als pocs minuts, vaig dir, impossible, aquí no es pot guanyar, aquí és impossible guanyar. Sí que hi ha qui guanya, però ho té més difícil que en qualsevol altre lloc. Forma part de la pòssima d'aquesta Gàlia. Gràcies, Josep Lluís, gràcies, Josep Maria, gràcies també al Norman, que el tenim allà, i a tota la redacció i secció de fotografia del Regió 7, que també estan aquí i fent aquest projecte conjunt. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Serà fins la propera. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades. Adéu!